Cada volta les empreses ident noves formes per a millorar els seus negocis. L'última moda és l'ús dels kits de Lego. A Castelló, un grup d'empresaris aprenen com millorar l'estratègia empresarial amb només un grup de peces d'este joguet. Peces de Lego i música ambiental per començar a jugar. Este grup d'empresaris aprenen en este taller com millorar els seus negocis. Cuando tú utilizas las manos, el 80% de las neuronas están conectadas con esas manos y desarrolla tu potencial. Creen l'heroi que ha de liderar la seva empresa i s'afanyen a construir models de negoci en un temps límit. Un shock, pero serio, ¿vale? Entonces estás ficant molt de tu en el Lego. Després compartiran la seva estructura a més de més, que podran aportar diferents punts de vista. Me han puesto compatibilidad. Nos quedamos siempre en lo que estamos haciendo todos los días, creemos que es lo adecuado y no vemos otra visión. Estos tallers recreen una reunió convencional de treball on la falta de comunicació és un dels principals problemes per a les empreses. Estan dissenyats per fomentar la implicació de tots els seus membres en l'estratègia empresarial. Ves cosas que has de mejorar en puntos donde tú ni te imaginabas. Tècniques per no quedar-se fora de joc.